El vaixell s'estava enfonsant. En aquells moments vàrem anar a cercar les barcasses d'emergència. Varen cridar els nens i les dones joves primer. Com diu? Vaig pensar. Però si en aquest creuer no hi ha infants, que és un creuer de solters per trobar parella. Es deu haver confós. I cridar una altra vegada. Els nens i les dones guapes primer. Com? Un altre cop diu els nens? Bé, estem tots molt nerviosos i anem atabalats. Això passa per haver-nos empassat la pel·lícula Titanic, que a més durava unes 3 hores, em sembla. Així que estem tots sugestionats. Sort que el vaixell s'enfonsa a 500 metres del port. Doncs jo, que anava a trobar parella i no m'ha donat temps ni a veure com s'enfonsaven els rotllos de paper de vàter del comiat. El que no s'ha salvat és la maleta. Portava roba de temporades passades i una càmera de fotos de l'època de la catapum. El mòbil, per sort, el porto a sobre i he fet fotos de l'enfonsament. Les penjaré a internet a veure què comenten. Llàstima de vaixell, però això ho deu pagar l'assegurança. Cap problema. O no, perquè aquí passa el capità i sembla que s'hagi ofegat en un mar de whisky. En fi, un final inesperat. Si torno a agafar una embarcació, serà una barqueta del Parc de la Ciutadella.